El procés d'escriptura ha passat sempre per un procés de diàleg amb l'altra coautora, que és Maribel Bayona, evidentment, i per una altra part per un procés de documentació. Este procés de documentació ens ha portat a obres cinematogràfiques o a col·leccions fotogràfiques o d'altres coses que com a motors i com a estímuls per a la creació ens han vingut molt bé. I per una altra part també pensàvem que era ben interessant per a nosaltres arribar a tindre un substrat de realitat a partir de prendre una mostra del que podien pensar la gent gran, no? La gent de la nostra terra, els que tenim més a prop i que podien d'alguna manera donar-nos un relat o un testimoni o unes respostes a algunes preguntes que nosaltres teníem, i això ho vam fer mitjançant un qüestionari.